taquicàrdies horribles. Jo tenia la sensació que el cor se'm sortia. O sigui, de fet, jo vaig agafar bueno, un gest que per mi era molt habitual, que era tocar-me aquí. Mal? O sigui, jo, bueno, no dormia, evidentment no dormia fatal. Tenia molt soroll mental. És que com que jo a la feina ho donava tot, val? Allà tirava. Llavors, problemes de concentració a la feina no tenia. Sí, quan em posava a fer alguna cosa més que requeria com un treball que estava fent, que vaig haver de fer, d'un curs i tal, no? O sigui, jo ja començava a notar que no em concentrava. La televisió no la podia veure, no tenia atenció, havia perdut gairebé. Bueno, estava sempre nerviosa, no parava quieta. Al mateix temps, als matins, jo no podia amb la meva vida. O sigui, jo ho donava tot a la feina, però després entrava a les 3 de la tarda a treballar i poder em llevava a la 1, perquè és que no podia amb la vida. Era un pes massa gran. Llavors, bueno, agafava embranzida i era cada dia, vinga, agafa embranzida i te'n vas a treballar. Però ja me'n anava, bueno, això. I em vaig anar apartant de la gent. Clar, estava agotada. No, fora de la feina jo no tirava. Acabava i no tirava per res més, no? Menjar, bueno, jo mai he tingut gana, però menys encara. Sobretot, bueno, molt soroll mental, molt soroll, molt soroll.